us parlarem d'aquest nou projecte, el Nice Barcelona, un club que neix amb unes idees una miqueta, jo no diria revolucionàries, perquè tothom diu que amb això del futbol està tot inventat, però sí que té uns trets diferenciadors. Parlarem amb l'alma mater d'aquest projecte, que ja presentàvem en societat a final de la temporada passada, el Quim Ayats, però ara ja està donant les seves primeres passes efectives i executives. Doncs vinga, comencem. I ara al Catalunya Futbol volem recuperar un projecte que exposàvem ja a finals de la temporada passada, un projecte en mans d'un home prou conegut dins del nostre futbol, com és el Quim Ayats, que ha dirigit a molts equips, que ha estat en coordinació, que ha estat a futbol base, en fi, insisteixo, un home prou conegut dins del nostre futbol, i és el projecte Nice Barcelona. El Quim ens està escoltant ja. Quim, què tal? Molt bona tarda. Hola, bona tarda. Què tal, Quim, com estàs? Molt bé. Bé, després de ser un projecte d'estar en un paper, el Nice Barcelona cobra ja cos, i aquesta temporada és la de l'enlairament. Són els primers dies, les primeres setmanes. Com està funcionant això? De moment molt bé. De fet, vam començar aquest divendres passat amb la primera sessió d'entrenament i la primera trobada de pares, per poder anar coneixent una mica tots els integrants del projecte Nice per la temporada que ve, i la veritat que estem molt contents. Explica'ns i recorda'ns una miqueta quins són els tres fonamentals d'aquesta nova idea, d'aquest nou projecte futbolístic. Bueno, la idea és una mica l'alternativa en el món del futbol i bàsicament en el món de l'esport, en el qual es nodreix a tres vessants diferenciades que van agafades de la mà. Una és la part acadèmica, l'altra és la part social i l'altra és la part esportiva, en el qual, per mitjançant de l'esport, en aquest cas l'activitat del futbol, volem que sigui l'eina motor per buscar una formació integral. És un projecte que comença ara però que té ambició d'expansió. Comenceu, crec, amb un equip infantil, no? Sí, efectivament, comencem amb l'edat del pas d'infantil, en menys del 2003, i a partir d'aquí anirem creixent paulatinament. A mesura que aquests nens van fent grans, anirem aconseguint les diferents categories fins a arribar a l'últim equip del projecte, que seria el juvenil de l'últim any. Serien 7 equips, 2 infantils, 2 cadets i 3 juvenils. Com cala aquesta idea social, esportiva i acadèmica en els pares? Quan parles amb ells, quan et ve gent doncs, que potser no està satisfeta amb altres clubs o decebuda o esperava una altra cosa, aquesta idea de néixer com cala amb els pares? Com la reben? La veritat és que tothom que hem parlat se senten sorpresos, no? I a nosaltres ens omple d'orgull veure doncs, que la idea del projecte era una mica una necessitat social esportiva per molta gent. Molta gent que espera que fer l'esport és algo diferent i algo més que no pas al nivell competitiu, sense passar per la formació. I pensar doncs, que hem de ser competitius contínuament i cada dia, però que llavors arriba un moment que deixem de ser-ho perquè ens hem deixat enrere. La part més important és que tindre el desenvolupament per poder aprendre a ser competitius. I això, doncs, la dificultat que tenim és arribar als pares, perquè nosaltres no venim del món del futbol base, bàsicament també jo sempre estic acostumat amb equips grans, i arribar al futbol base ens està costant una miqueta. Però en tots els pares que ens han trucat o s'han dirigit a Nice, la veritat és que ens sentim molt satisfets perquè hem fet una captació de conversa d'un quasi un 85%. Esteu fent unes jornades de portes obertes per facilitar aquest coneixement de lo que és el projecte a l'Escola Tau de Sant Cugat aquests dies. Va començar la setmana passada i s'extendrà fins al proper dijous. Per a aquelles persones que ens puguin estar escoltant i estiguin interessades, evidentment les portes obertes és coneixement del projecte, coneixement de lo que es fa, un tracte més personal i més proper, sense cap mena de compromís. Què podíem dir-los a la gent perquè s'animi a fer aquesta prova? Bueno, bàsicament el que he comentat abans, no? Si pensem que fer esport és algo diferent i el que volem dels nostres fills és que avui juguin i desenvolupin les seves actituds i que el dia de demà puguin ser suficientment competitius per lo que ells han pogut anar desenvolupant, i sempre des de la vessant de la formació i compaginant-ho amb el tema de que les notes han de sortir, que a casa ha d'haver un bon comportament, que socialment doncs, han de ser jugadors i persones de profit, doncs si busquen aquesta alternativa, i a més un tracte de primera mà, proper, de tu a tu, amb la direcció del club,
doncs nosaltres estem disposats a cuidar de les famílies i dels fills. Doncs demà dimecres i demà passat dijous, a partir de les 6 de la tarda, encara aquesta opció de portes obertes a l'Escola Tau de Sant Cugat per conèixer de primera mà el projecte NAICE. Té ambició aquest projecte? S'imagina el Quim Ayats en un futur, quan vagin creixent els equips, un juvenil a divisió d'honor, que seria ara mateix el màxim esportiu que es pot aspirar? A veure, jo veig una mica la il·lusió del més allà, no? I d'arribar un dia a poder confeccionar tota la cadena de categories, i la divisió d'honor per mi l'aconseguirem quan realment els pares que venen al projecte de NAICE se sentin realitzats amb el que el primer dia van entendre i l'últim dia van aconseguir. Per mi això serà la divisió d'honor de les categories i de les persones integrants del projecte. Doncs Quim Ayats, director d'aquest NAICE Barcelona, d'aquest nou projecte que presentàvem ja en societat a finals de la temporada passada com a projecte, ara ja una realitat que està donant les seves primeres passes amb aquestes jornades de portes obertes. Gràcies, Quim, encara aquests minutets, i que vagi tot molt bé. Molt bona tarda. Moltes gràcies a vosaltres. Adéu-siau.